col·laborem i fem intervenció la propera ben aviat, celebrant, bueno, celebrant o commemorant la lluita antimasclista, de violència antimasclista, que farem al Centre de Dones. És professor, perdó, és assenyalar que també és vicepresident europeu de la Federació Internacional d'Educació Física i Esportiva i que, entre altres, forma part del grup de recerca i innovació sobre esport i societat. Abans de passar la paraula amb ells, m'agradaria destacar que són persones d'una gran capacitat per generar idees, d'aquelles que són bones, d'aquelles que realment val la pena seguir i que són font d'inspiració per a molts estudiants i professionals, entre els quals m'incloc, pel seu afany i, jo diria, motivació prova de bombes per millorar el que seria la intervenció professional de qualitat dins el camp de l'activitat física i l'esport del nostre país. Bé, sense més dilació, els hi passo la paraula i us recordo que al final de la intervenció hi haurà un torn de preguntes per tots vosaltres just abans de la pausa. Endavant, Enric Padrona, quan vulgueu. Bon dia a tothom. Bueno, en aquesta diapositiva veieu els components d'aquest estudi, que estem molt contents d'haver col·laborat amb dues institucions i aquí faltaria un nom important en la logística de tot plegat, que és el mateix David, al qui li volem agrair totes les facilitats juntament amb molts dels tècnics que bueno, sempre ens brindeu la possibilitat de fer-hi coses i per tant vagi per endavant aquest agraïment a tothom. L'estudi aquest que presentem va rebre una beca, un ajut del propi centre d'estudis i és el que us presentarem a continuació. Bàsicament, quin és l'estudi que ens plantegem, aquest equip investigador, amb quines fases l'estem imaginant, quins són els objectius i quina és la metodologia que hem utilitzat en la primera fase, que és la que us presentem avui els resultats. A partir d'aquí farem una anàlisi de les dades i dels resultats que hem sigut capaços d'extreure, tot i que també som molt conscients de que tenim moltes dades que encara no hem pogut analitzar en profunditat o que avui no ens donarà temps de poder exposar, però és un material molt ric. I, finalment, unes conclusions. Quan va sorgir l'oportunitat de constituir-nos com un equip investigador, on l'objecte d'estudi era la dona dintre del medi penitenciari i concretament la pràctica esportiva, una de les coses que semblava o que semblàvem intuir i que probablement els tècnics i el mateix David ens manifestaven era la particular participació de la dona en les activitats físico-esportives als centres penitenciaris. I, per tant, valia la pena estudiar quina era aquesta implicació, quina era aquesta participació, quin era el perfil de la dona i quin tipus de pràctiques o d'activitats o d'elements eren afavoridors o eren elements que realment, ara no sortirà la paraula, perjudicaven aquesta pròpia participació. Aleshores, ens semblava que el plantejament era fer un primer diagnòstic de la situació de les dones a les presons catalanes en relació a l'oferta actual de programes d'activitat físico-esportiva. Si érem capaços de fer això, ens imaginàvem una segona fase que fóssim capaços de dissenyar un programa d'activitats més ajustat a les necessitats de les dones que actualment estan en els centres. I, per últim, avaluar l'impacte de que aquest nou programa d'activitats físico-esportives s'hauria plantejat. Val? També la situació del coronavirus va venir una mica a interferir en moltes de les coses que ens havíem plantejat inicialment i, com podreu veure, també va ser afectat. L'estudi que us presentem fa referència a la primera fase, a fer aquest diagnòstic. I ens plantejàvem una sèrie d'objectius específics. El primer era descriure i analitzar el perfil socioesportiu de les dones privades de llibertat en els centres penitenciaris des d'una perspectiva de gènere. I això volia dir descriure els hàbits esportius de les dones abans d'entrar als centres i durant els centres. Val? Hi ha dones que abans d'ingressar en un centre penitenciari havien fet pràctica esportiva, algunes continuaven fent-la, altres potser no en feien, algunes no n'havien fet a fora, ara en feien i volíem estudiar una mica aquest fenomen.
identificar si existeixen diferències entre els hàbits esportius abans d'entrar i un cop dins del centre. Un segon objectiu és detectar quins interessos tenen les dones envers l'activitat física, i això es concretava identificant per què, quins motius les porta a fer pràctica i quins arguments o quines raons fa que, quan els hi preguntes per què no en fan, elles poden explicitar. Per tant, és molt important donar veu a aquestes dones de forma directa. Identificar, a més, dintre del centre, quins elements poden ser facilitadors d'aquesta pràctica i quins poden generar algun inconvenient. I un tercer objectiu era analitzar l'oferta d'activitat físico-esportiva actual que hi ha als centres penitenciaris des d'una perspectiva de gènere. Per això, el que volíem fer era analitzar els propis programes, analitzar les metodologies i les estratègies de comunicació que hi ha en els diferents centres i identificar els espais on aquesta pràctica esportiva es realitza. La metodologia per aproximar-nos a aquesta realitat, en relació a l'objectiu 1, vam dissenyar un qüestionari basat en la literatura que nosaltres hem pogut tenir accés, en les dades que ens heu facilitat des del propi centre d'estudis, des de la consulta directa, ara en parlarem, a les pròpies internes, als propis tècnics. Tot això ens havia de donar una fotografia de quins eren els aspectes rellevants sobre els quals articular aquest qüestionari. Un qüestionari que, no sé si el podreu arribar a veure bé o no, jo no, gairebé, però veieu que les dimensions d'estudi són el perfil sociodemogràfic, el perfil acadèmic, el perfil laboral, la situació familiar, la situació penal, la pràctica esportiva anterior i la pràctica esportiva dins del centre. Val? Sobre això es va articular aquest qüestionari i es va administrar a un total de 104 persones, el que suposava pràcticament un 30% de la població, dada amb la que ens sentíem dintre de les condicions amb les quals va ser administrada aquest qüestionari, doncs ens sentim satisfets. No? Aquesta és la participació en relació al Centre de Dones, de Brians-1, de Mas Enric i de Puig de les Basses, i agrair tant als centres que han participat com als que no han participat, perquè el moment i la situació tampoc va ser gens fàcil. Alguns qüestionaris els vam poder passar nosaltres presencialment, altres van ser administrats amb l'ajuda o dels tècnics i tècniques esportives o amb les referents de gènere. En relació a l'objectiu 2, que no és que primer fos un sinó, i després l'altre, al contrari, els vam plantejar al revés, va ser detectar els interessos envers l'activitat física i l'esport de les dones privades de llibertat, i ens va semblar que això mereixia l'oportunitat de fer un estudi molt més qualitatiu a través de grups focals, amb l'objectiu de conèixer precisament les necessitats i interessos de les dones, valorar el seu nivell de satisfacció respecte a les activitats que ara hi ha existents i identificar les dificultats i barreres per a la seva participació. Els criteris per a la configuració d'aquests grups focals era volíem parlar tant amb dones que feien activitat física com dones que no feien activitat física. Els dos grups eren interessants, unes perquè, evidentment, si en feien, t'havien d'explicar per què en feien i com valoraven els programes que n'hi havia, però, que és un dels elements més importants, sobretot ens interessa les dones que no en fan perquè no en fan. I per tant necessitàvem escoltar-les, si és que el que s'ofereix no els interessa, si és que hi ha alguns arguments que necessitaríem conèixer, perquè justament és aquí on hauríem de treballar. També podeu veure el que necessitàvem dintre d'aquesta configuració de les dones que practiquen l'esport, com a mínim un dia de pràctica a la setmana, diverses edats i diversitat d'anys de condemna. I en relació a les dones que no practiquen esport, doncs que no n'hagin fet mai, d'edats diverses i de condemnes diferents. Vam poder fer aquests grups focals al Centre Penitenciari de Dones de Barcelona, a Brians-1 i a Mas Enric. I les dimensions sobre les quals parlàvem era això, la trajectòria personal esportiva, prèvia a l'ingrés a la presó, la percepció, anàlisi i valoració dels programes esportius, les dificultats i les barreres i les necessitats i interessos. En relació a l'objectiu 3,
que és el que ens va quedar una mica més compromès, per això l'hem posat amb un color una mica més apagadet, ens hagués agradat estar molt més presents en els centres, poder parlar molt més amb els tècnics, poder veure moltes més activitats. Això va ser difícil i ens vam basar molt en l'anàlisi de dades que ens va proporcionar el Sistema Informàtic Penitenciari Català, i agrair també posar-ho de manifest a Mireia Bes, perquè la vam exprimir tot el que vam ser capaços per tal d'aconseguir quantes més dades possibles. I també a tots els tècnics i tècniques esportius i a les referents de gènere, perquè ens veu permetre poder parlar amb vosaltres i obtenir d'aquesta manera totes les mirades possibles. Les dimensions que vam treballar en aquestes entrevistes són els mecanismes previstos per participar en un determinat programa, el perfil dels responsables, la descripció dels programes, la valoració dels programes que hi participen, com es fa, la importància i la raó de ser d'aquests programes d'activitat física esportiva i idees també de com es podrien millorar. I aquest va ser una mica el plantejament inicial. Ara la Padrona us explicarà l'anàlisi del que vam obtenir. Moltes gràcies, Enric. Per intentar estructurar-vos els resultats a partir d'aquestes dimensions que us presentava just ara el company, us hem distribuït l'anàlisi i interpretació dels resultats en aquestes sis àrees, no? Utilitat de programes, trajectòria personal esportiva de les pròpies internes, els motius de pràctica i de no pràctica de les mateixes, el personal tècnic des del punt de vista de les pròpies internes i com veuen aquesta oferta esportiva, tant les internes com el propi personal tècnic esportiu. He intentat resumir-ho. Avanço, He intentat. I avances, en alguna diapositiva potser intentaré passar-me d'una mica més ràpid per intentar arribar més en el fons i que ens pugueu al final preguntar el que vosaltres considereu. Si entrem una mica en aquesta utilitat dels programes, veiem que només un 34% de les dones internes segueixen algun tipus de programa de rehabilitació. I és curiós com d'aquests 34, el 37% ho fa en drogodependències, amb un 16% de habilitats socials, i un 4,2% ho fa en un programa d'esports. Aquí es comença a veure com la importància del programa d'esports dins aquest concepte de rehabilitació pot quedar una mica diluït la seva importància. Llavors, el que sí que està clar, però, és que les internes perceben l'esport com una possibilitat de rehabilitació. Tot i que no s'hi acabin adherint, sí que hi ha una visualització del per què la pràctica esportiva dins el propi centre penitenciari les pot ajudar. Aquí es destaca que els fomenta els hàbits saludables, i això ho consideren en elles, ens ho diuen. També el que els ajuda a la rehabilitació amb un 4,66 sobre 5. Per tant, veiem com sí hi ha una importància d'aquest programa de rehabilitació i que les ajuda i consideren que és important, però no s'hi acaben d'adherir. I això ens ho diu una de les internes dient: jo sempre he estado muy vinculada al deporte y era muy deportista, pero me metí en el mundo equivocado y dejé el deporte por culpa de la droga. Y ahora ya llevo 2 años sin consumir y haciendo deporte, y no fumo. Per tant, veiem com sí que aquesta pràctica esportiva, tant prèvia com dins el propi centre penitenciari, els ajuda a eliminar certes addiccions que poden tenir. Si els preguntem exactament si fan o no fan activitat física abans d'entrar al centre penitenciari, ens diuen que el 80% ho feia. I quines activitats feien? Doncs aquelles més vinculades amb les cultures esportives que entenem o feminitzada o masculinitzada, no? La manera en què ens hem socialitzat i que hem anat aprenent els nostres rols socials segons el nostre gènere fa que tinguem preferències cap a una activitat física o cap a una altra. I això les dones preses ho tenen bastant integrat o bastant après, diríem. Llavors, les activitats que més els agraden i que feien abans i que coincideixen amb el que farien a dins la pròpia instal·lació del centre penitenciari són aquelles vinculades amb el fitness, la tonificació, amb anar al gimnàs, però per fer activitats dirigides, no una activitat més vinculada a les peses.
els agradaria córrer, caminar, que eren activitats que feien abans i que també els agradaria ara. Per exemple, ens ho diuen dues de les internes. De los 27 a los 30 años iba a aeróbic. Pues eso, he hecho 3 años de aeróbic. Luego me apunté a un gimnasio y fíjate, si era tonta, que pagaba y no iba. Bueno, això ens passa a molts de nosaltres, no? Que anem ens apuntem al centre penitenciari, ens apuntem al centre esportiu i resulta que paguem la quota però no hi anem. Bueno, doncs veiem aquesta realitat pura i dura. Una altra de les internes, la Montse, ens deia: "Siempre he hecho deporte, en la calle 2 o 3 veces a la semana, porque no tenía tiempo por el trabajo". Aquí comencem a veure aquestes incompatibilitats de les jornades prèvies a l'entrada. Aquest mateix fet veurem com una incompatibilitat horària també se converteix en una barrera dins el propi centre penitenciari. Mencionar que els noms que surten en pantalla no són els de les internes, són inventats i canviats, no, no ho hem dit, però no són els propis. Si ens fixem més concretament quan sí estan dins el centre penitenciari, veiem que el percentatge de pràctica segueix sent semblant el que feien abans d'entrar al centre, al voltant del 80%. I en algun moment aquestes dones s'han apuntat al programa o han volgut, més que apuntat, han volgut participar en el programa d'activitat física esportiva del propi centre. Els motius pels quals segueixen aquest programa de forma voluntària és la diversió per passar temps, per evasió, per trencar la rutina que se produeix dins el propi centre, però també destacaria per relacionar-se amb altres persones i per mantenir i millorar la salut o fins i tot l'estètica. Elements que van vinculats en aquests rols i en aquests estereotips de gènere del que s'espera de nosaltres. Això ens ho diu, per exemple, l'Àngela, que deia: "Estar aquí dentro y pensar en lo que tienes fuera se te añade lo que tienes aquí dentro, y pensar que los conflictos que tienes aquí entre las compañeras con los conflictos y las cosas que pasan fuera, que estás encerrada. Y piensas que estás aquí encerrada y no puedes hacer nada, y se te junta todo. Entonces, si fas esport, referint-se, no piensas tanto en lo de fuera, no piensas tanto en lo del exterior, los problemas que puede haber de la familia o de cualquier cosa que tengas fuera". Per tant, veiem com l'esport les ajuda a evadir-se i treure de la ment aquells problemes que poden viure o que poden tenir la pròpia família que està a l'exterior. Un altre punt de vista és el que ens deia la Mireia: "Jo estava depressiva. Sí, jo quiero daros las gracias a M i A, que són dues de les internes, perquè jo entré muy mal i me han ayudado mucho, porque me tiran de las orejas para salir a hacer deporte. Y gracias a ellas, pues estoy mejor". Per tant, veiem com algun problema de salut, com pot ser la depressió, gràcies a l'esport i les relacions socials que surten entre les seves companyes, les ajuda a superar aquest estat, aquesta malaltia. Un altre dels motius que segueix vinculat amb l'estat psicològic, no? Ens deia la Nàdia, perquè lo necesito psicológicamente, si no, tendría una depresión que me quedo sentada en un banco y mirando allí, como embrians. Y he venido aquí y el deporte me está ayudando. Per tant, en el moment que hi ha hagut un canvi de centre, en el moment que sí hi havia, començava a detectar que necessitava un canvi en la seva manera de fer, de relacionar-se, l'esport l'ha ajudada. I aquí ve vinculat amb l'oferta que ha rebut amb aquell nou centre. "Pues yo principalmente para estar guapa. Y segunda razón, porque me gusta picarme con la de al lado". Aquí tornem a veure aquella part de la imatge, de l'estètica, el cuidar el cos per agradar-se a una mateixa o agradar als demés o les demés. I, per altra, seguir vinculada amb les relacions socials que puguin tenir les seves companyes o fomentar-les, iniciar-les. Una altra, la Adela nos anima a todas a hacer deporte. Lo de correr delante de los mossos también cuenta como deporte. Aquí veiem com la vinculació que estableixen amb les pròpies internes quan fan activitat física, estableixen realment una relació d'amistat i de broma, de companyia. Per tant, s'acompanyen en el seu dia a dia mentre fan activitat física. Altres maneres d'analitzar els motius de pràctica seria el que els agrada
dels programes de l'esport que tenen dins, dins el centre penitenciari. Però es destaquen sobretot que els agradaria que les franges de l'activitat física fossin diferents, que la pràctica que fan sigui, algunes diuen, obligatòria, que ja no sigui una cosa voluntària, sinó que les obliguin a fer-ho perquè realment veuen que els ajuda en el seu dia a dia. També diuen que necessiten que les activitats siguin amb una presència dels tècnics o tècniques, perquè en realitat no saben què fer. I, sobretot, que no se solapin amb altres programes o amb altres activitats que ofereix el propi centre, perquè sí que se n'adonen que han d'escollir si fer esport o no fer-ne, per tenir alguns beneficis o fins i tot per anar a veure els seus familiars els caps de setmana. Això ho podem veure amb algunes de les frases que m'haig tret dels grups focals. A mi me gustaría que no solo hubiera las clases por la mañana, sino que hubiera más horarios para la gente que no pueda ir. D'aquí començam a detonar, a detectar que hi ha solapaments a les activitats. Com és que no hi puc anar? Què estic fent? En quin programa estic treballant? Per què no hi puc anar? Yo creo que si hubiera gimnasia más suaves, muchas de nosotras para las que no tenemos tanto fondo lo haríamos. Bueno, yo creo que yo lo haría, más tranquilo, para las que no nos hemos hecho deporte nunca. Aquí veiem com les pràctiques esportives que s'ofereixen poden tenir una connotació o un rendiment, un esforç elevat. I, per tant, aquelles gimnàstiques més suau que se poden adaptar a les seves habilitats i a la seva condició física no les acaben de veure o no les saben trobar. Un altre motiu, i aquí ja començaria el de no pràctica, serien una altra vegada pels problemes de salut o per mandra, sobretot. Ahora no practico deporte, estoy desestabilizada. Sé que me ayuda el deporte, pero ahora estoy agobiada y desesperada. ¿Por qué voy a hacerlo? No encuentro motivo, falta de ganas. Aquí quan hi ha hagut el canvi de pena, quan ja saben el temps que els hi queda, la participació en els programes baixa i en el programa esportiu també es detecta. Per tant, la mandra o la falta de ganes és un detonant perquè no hi vagi. Per tant, hauríem de buscar una manera per incentivar en aquesta pràctica esportiva. Algunes de les internes ja ens ho deien, no? Que ens obliguin a anar-hi. Ens ajuda, per tant, que ens obliguin. Després, un dels motius pels quals les internes els hi agrada la pràctica esportiva i saben què necessiten dels tècnics i tècniques esportives són aquestes característiques personals que la gent de l'esport doncs, tenim en certa manera i la traslladem, no? I ens diuen... d'un tècnic o una tècnica esportiva que necessita, doncs, que se volque en su trabajo y que aparte no sepa entender. Ten en cuenta que es un sitio donde debes entender a las personas. Y si en algún día no tenemos un día bueno, ella habla contigo, referirse a una de las técnicas. Que yo también lo tuve y ella habló conmigo, como una más. Es una más. Eso ayuda mucho en un trabajo entender. Por tanto, lo que necesiten es aquella parte empática, próxima y que las entenguin en el seu día a día, porque pueden estar pasando. Una altra característica que també demanen molt dels tècnics i tècniques és aquesta part empàtica que també podem traslladar. No només és d'entendre, sinó que sigui simpàtica, que les sàpiga motivar, que els sàpiga treure el millor d'elles. Per tant, diu la Estefania, una persona activa, simpàtica i que te motive, que haga coses diferents, noves, i que supiera fer diverses coses, que proponga diverses coses, que no solo se enfoque en las pesas, creativo i con mucha paciencia. Per tant, que ens entengui, que tingui paciència, és important, que ens sàpiga motivar també, però també ens demanen que sapiguem fer moltíssimes coses, no? I que sapiguem fer des de zumbes a peses a malabars, no? Que sapiguem, doncs, això, que tinguem múltiples funcions i habilitats motrius. I que els hi sapiguem traslladar en elles. També, però, a banda de que sapen què és el que volen d'ells, també els tècnics esportius o tècniques esportives poden ser una barrera per la seva pràctica. Per exemple, ens diu la Mireia,
Por ejemplo, quieres ir a una segunda hora musculación y no tienes a nadie que te guíe, pues te puedes hacer daño, evidentemente. Per tant, aquesta necessitat que ens deien les estadístiques que volen que l'activitat física sigui ofertada per un o per una tècnica, ho veiem clarament quan ens anem a un espai que jo no sé què he de fer, però és l'hora de fer activitat física, però no en tinc ni idea. Per tant, necessito que algú me conduesqui. Una altra, no nos ofrecen nada en concreto, lo que nosotras podamos decidir. Potser no saben què han de decidir, perquè el seu bagatge esportiu no el tenen clar, no n'han fet, i per tant no saben què haurien de fer dins d'aquell espai. Per tant, necessiten unes pautes per poder fer més pràctica esportiva en el seu temps lliure. Ara bé, tot i que tenim algunes crítiques, és important remarcar que la mitjana de satisfacció dels tècnics esportius és de les més altes, un 4,6 sobre 5. O del que més valoren són els tècnics i les tècniques, amb un 4,6 sobre 5. Per tant, la feina que fem els hi agrada. Sempre tenim crítiques i sempre ho podem fer bé, millor, i per tant ens fan aquesta constant exigència. Però ens podem quedar contents o contentes perquè realment estan contentes amb la feina que feu. Si hem de remarcar algunes de les frases amb aquesta satisfacció, amb l'oferta, remarcaríem una part de la insatisfacció amb la incompatibilitat horària que dèiem al principi. Porque los fines de semana también puedes ir. Lo que pasa es que los fines de semana es el único día que comunicamos. Y hombre, si te vienen a ver a la hora que hay gimnasio porque no tenemos disponible todo el día, pues o te vas a comunicar o te vas a hacer deporte. Clar, aquí hi ha una clara, han de decidir si veuen els familiars o se'n van a fer esport. I no hauria de ser, no? Aquesta incompatibilitat horària no hauria d'existir. Un altre element o barrera són els espais i materials. Hay una bicicleta, no hay pesas, lo que yo tampoco entiendo. Aquí, en el módulo, solo hay una bicicleta y te vas al módulo de hombres y tienen todo. Y este es el mismo gimnasio y ellos tienen pesas y tienen todo. Aquí veiem com en els mòduls de dones els materials, materials i espais que tenen no són els mateixos que els que tenen els mòduls dels homes. Veiem aquesta diferenciació, i fins i tot podríem dir discriminació, en quant a recursos que se posa al davant de les internes. Aquí, en una de les investigacions, Yahweh Olmos deia que els centres penitenciaris són espais dissenyats per homes, fet per homes, pensat per homes i dirigits per homes. L'esport, quan l'introduïm dins dels centres penitenciaris, segueix sent, bueno, això ho deien el 2003, potser haurà canviat una miqueta, però sí que veiem amb aquesta frase que veiem en aquesta frase que l'esport segueix aquest punt de vista androcèntric del centre penitenciari, que on l'esport segueix introduït dins aquest sistema més masculinitzat. Per tant, hauríem de fer un enfoc diferent per arribar amb aquesta oferta i que no sigui una barrera, sinó un potencial de pràctica esportiva i fer que tots i totes tinguin les mateixes oportunitats de pràctica. Amb el tipus d'activitat, si em passo molt, m'avideu, eh? Amb el tipus d'activitat, que també poden ser una barrera i ja ho intuïm amb el tipus de pràctica. Les rutines són les mismes, seguint en que no hi ha una varietat, no? Y por eso las chicas no quieren ir al gimnasio. Si siempre es lo mismo, quieres actividades que evolucionen, que no sea siempre lo mismo, salir de la rutina de siempre. Clar, si pensem que cada dia estem dins el mateix espai, en les mateixes persones, necessitem algo que ens estimuli canviar de rutines. I l'activitat física els hi pot donar aquesta part. Doncs aprofitem la varietat de les múltiples activitats que tenim en el món de l'activitat física i l'esport per donar-los aquest canvi de rutina. Una altra interna ens deia, l'único que no me ha cansado en la vida es andar. Andar me encanta. Ahora el deporte es como, en sí como hacen ellas. Yo las alabo, pero yo no tengo esa energía. No sé si es porque he fumado muchísimo. No sé, m'hi agota, no soy capaz. Aquí veiem com aquella cultura esportiva que les dones han desenvolupat, com pot ser el gust
per caminar, dins el centre penitenciari no el poden disfrutar. I llavors tenen un altre tipus d'activitat que no acaba de ser del seu gust. Clar, han de pensar que dins els centres penitenciaris no són totes iguales i que, per tant, també hi ha diversitat de gustos i preferències. Clar, hauríem d'arribar totes, és el repte que tindríem a davant. Si ens referim, i ja començam a arribar al final, al programa d'esports, què ens diuen a les internes? No ponen com a prioritat que hagas deporte, ja que l'activitat és la que menys cuenta per a l'actitud és el deporte. Te cuenta más una actividad que haces si vas con los tutores de aquí que si haces deporte. Valoran más si vas a habilidades sociales, que significa para ver si eres más asertiva, para ser mejor persona, para llevar mejor las conductas agresivas, si haces deporte. Y entonces, claro, nosotras necesitamos las actividades que tengan más peso, porque a la hora del trimestre nos dan una letra. Aquí veiem la importància que té valorar per igual el mateix programa d'activitat física amb els altres programes que s'ofereixen dins els centres penitenciaris. Vos han destacat aquesta frase, però és una frase recurrent en les entrevistes. El punt de vista del personal tècnic. Aquí són les entrevistes que hem anat fent en el d'objectiu 3 en els tècnics esportius. Aquí, vos som sincers i sinceres, vos he reduït en 4 frases el vostre punt de vista d'aquest programa perquè per temps, per extensió i per la gran quantitat d'informació que ens donàvem no us ho podíem oferir tot en una sessió com la d'avui. Llavors, destaquem aquestes frases en la pràctica voluntària o pràctica obligatòria. Un dels tècnics o tècnica esportiva ens deia es considera que el programa és individual de tractament que és important per la seva assistència i per agafar hàbits, per temes de salut o pel que sigui. Es pot obligar a l'interna. No obstant, s'ha de dir que la majoria de dones hi participen de forma voluntària. Un altre dels tècnics ens diu, aquí el mòdul de dones és veritat que la majoria de participació és lliure i és una decisió dels tècnics esportius. Aquí tenim una baixa assistència i creiem que el millor és tenir uns horaris establerts per al mòdul i que ells puguin accedir-hi lliurement. Aquí hem d'ajuntar les dades al punt de vista de les dones i al punt de vista dels tècnics esportius. No és el mateix que hi puguin accedir lliurement, però recordeu que no saben què fer allà dins. Per tant, no és el mateix que hi puguin accedir i que hi tinguin disponibilitat, sinó què fem nosaltres perquè vulguin venir de forma lliure i què els hi oferim perquè puguin venir de forma lliure. No existeix un programa que els hi obligui, encara que recomanem la seva assistència i les activitats per necessitats mèdiques o per PIT, ens deia un altre dels tècnics. Les dificultats que els tècnics i tècniques detecteu dificultats, no només les dones, sinó vosaltres mateixos i vosaltres mateixes detecteu que hi ha diferents barreres a l'hora d'implementar aquests programes esportius. Un dels tècnics deia, tenim dos hàndicaps. Un és l'assistència als tallers i destins i l'altre l'encavallament d'activitats que coincideixen en el mateix horari. Si bé, de mica en mica ho hem anat solucionant. De mica en mica ho heu anat solucionant, però no acaba d'estar solucionat perquè les pròpies internes també ho detecten. Per tant, seria, i amb l'Enric ara quan arribem a les conclusions i tornarà a fer incís en aquest punt. No? I per últim, de fet, tot ha estat molt dirigit. Què fem avui? Però tu ho has de fer i està al davant. Per tant, aquí resumim aquella part de dir què necessiten dels nostres tècnics i tècniques, què necessiten de les nostres activitats, però sobretot necessiten personal format perquè estiguin al capdavant d'aquestes activitats, perquè les puguin dirigir amb aquesta oferta esportiva. I amb això hauríem acabat la part de resultats. Molt bé. Bueno, i una mica per posar com a recollir-ho en format de conclusió, sí que una de les coses que veiem, i això ens passa a moltes persones en general, quan les internes fan referència a l'esport, fan referència a moltes altres coses que no són l'esport. Vull dir, per tant, qualsevol manifestació o moviment que implica el desenvolupament de relacions socials i la millora de la condició física i psíquica, coincidint amb el que la Carta Europea de l'Esport expressa. Llavors, bueno,
sobre la trajectòria esportiva de les internes i com a conclusions dir que és molt diversa i que apareix un interès notable per l'activitat físico-esportiva. Perdoneu. Previ a l'ingrés, destaca la pràctica d'activitat físico-esportiva no reglamentada, anar a caminar diàriament amb les famílies, amb amistats, però també hem vist com activitats de fitness es converteixen en una de les pràctiques esportives habitual abans de l'ingrés. Destaca l'alta participació en l'etapa escolar i a partir dels 20 anys. Algunes de les internes fan referència a quan feien les seves classes d'educació física també. I existeix una continuïtat dintre del centre. Sobre els beneficis de la pràctica d'activitat físico-esportiva, destacar que elles són conscients, com hem vist, dels beneficis que els hi aporta l'activitat físico-esportiva, sigui per entreteniment, per alliberació d'energia, per estabilitat emocional, per benestar psicològic i emocional. També mencionen la importància de mantenir el seu aspecte físic per seguir connectades amb la seva autoestima. La pràctica els genera el sentiment de grup i els permet establir relacions socials a través de la pràctica esportiva. L'esport per si sol els agrada, la qual cosa és un motiu de pràctica, de la mateixa manera que les diverteix, els ajuda a passar el temps i millorar la salut en són aspectes motivacionals. Per tant, una de les coses que considerem important i volem reafirmar és que el tractament que tingui la pràctica d'activitat físico-esportiva sigui considerada com un dels programes de rehabilitació que ofereix als centres. Sobre l'adherència a la pràctica, malgrat l'interès per la pràctica esportiva es confirma, no sempre es veu reflectit en la seva pràctica esportiva real. L'interès per la pràctica dins del centre penitenciari varia en funció de la situació penal. Aquelles dones que són preventives, el seu interès és més elevat que per aquelles internes que ja estan penades. Nosaltres interpretem també que perquè l'estat anímic apareix com un dels condicionants de la pràctica esportiva, la situació amb una situació preventiva o penada canvia. En general, però, els motius d'abandonament són similars a l'aprovació a la població general: manca de temps, problemes de salut i altres menys freqüents com les càrregues familiars, influència de les amistats i oci nociu. Hi ha un elevat percentatge de dones que no en fan pràctica i els motius que han expressat són diversos. Els horaris, el solapament amb altres activitats o amb la feina o altres programes, les visites externes. Es constata que la pràctica d'activitat físico-esportiva passa a un segon pla i no es considera com a prioritari dintre del sistema ni per les internes tampoc. La no pràctica també està vinculada amb la desmotivació de la vida diària, amb problemes de salut mental, amb la depressió, i per tant cal oferir alternatives per evitar que el programa d'activitat físico-esportiva sigui incompatible amb la resta d'activitats, així com donar-li una consideració més alta i que reporti els mateixos beneficis. Sobre els espais i materials de pràctica, aquí hem focalitzat una mica que destaca el centre de dones perquè són unes instal·lacions antigues i probablement poc adequades per a la pràctica esportiva. I el comentari també que havia fet la Padrona abans, centres més nous com Brians i Mas Enric, de construcció més recent, amb unes instal·lacions esportives òptimes, però amb un disseny probablement... amb un disseny segurament basat en un model esportiu hegemònic masculí, posant en el centre instal·lacions com el gimnàs de musculació o una pista d'esports tradicionals. En relació al tipus de pràctiques, l'oferta actual només dona resposta als interessos d'una part de les internes. Solen ser activitats molt vinculades a l'esport tradicional i de competició o més favorables per aquelles internes que ja tenen un nivell de condició física mig o alt. Cal que l'oferta sigui més diversa i que incorpori altres manifestacions esportives i diverses i de diverses intensitats amb l'objectiu d'arribar a un major nombre de dones. Una pràctica lliure, no dirigida pel tècnic, fa que moltes dones decideixin no apuntar-s'hi. És rellevant, per tant, que l'activitat sigui dirigida i dinamitzada per un tècnic o tècnica esportiva amb una proposta concreta. Sobre l'oferta global i segons les dades del servei informàtic, l'oferta i la varietat d'activitats esportives dels homes és més elevada que en el cas de les dones.
les dones disposen de menys modalitats per triar, les activitats dirigides són el programa que aconsegueix més adherència a la pràctica, seguit de la modalitat de condicionament físic i esportiu, no existeix un programa d'esport federat per les dones així com existeix pels homes i tampoc aquestes activitats que permeten un intercanvi amb persones de fora no existeix. No significa que s'hagi de crear per si sol un programa federat si no hi ha interès o demanda, però es podrien buscar altres tipus d'intercanvis, caminades populars, curses, activitats dirigides amb altres dones, reduint el doble aïllament en relació a l'oferta dels homes. Sobre la figura del tècnic, és un dels aspectes que en tots els centres penitenciaris ha estat més ben valorat. Coincideix de la importància que sigui la persona empàtica, propera, que sàpiga adaptar-se a les situacions i moments que viuen les pròpies dones, així com també que sigui dinàmica i alegre, i la seva capacitat per adaptar-se als diferents perfils de les dones que hi hagin, gustos, interessos, nivells de condició física, i això serà un element que probablement farà que el propi programa d'activitat física sigui més motivant. En relació a les necessitats de pràctica esportiva en els centres penitenciaris, els canvis en les pròpies dinàmiques del centre on la valoració del programa esportiu sigui prioritària en benefici de les dones, pensem que és un element important, que en la planificació i oferta d'activitats sigui més diversa i adaptada a les necessitats de les internes i també amb la capacitat d'incorporar aquesta perspectiva de gènere en el seu dia a dia. La possibilitat de que les dones participin en el propi disseny i la tria d'aquestes activitats i la comunicació i el clima que es pugui generar entre les pròpies internes que fan l'activitat física, entre el personal tècnic, entre els altres professionals i el conjunt de les dones del centre penitenciari podrien ser factors claus per incrementar aquesta participació en els programes esportius. I això seria una mica tot el que us volíem presentar avui. Molt bé. Moltes gràcies. Realment es nota l'esforç de síntesi que heu hagut de fer i jo us haig de felicitar no només per aquest esforç, sinó per la claredat expositiva del vostre discurs, perquè normalment quan es fa interpretacions d'estudis o es presenten estudis, costa mantenir atenció, no? I jo crec que ens heu donat doncs, en aquest sentit, una síntesi brillant i que segurament ara és una informació que cal pair, que cal assimilar, que cal estudiar, però sobretot el que cal és generar també una mica preguntes que estem a la vostra disposició perquè la taula pugui respondre. Per tant, passaríem al torn de preguntes i si hi ha algú que vulgui, doncs endavant. Us convidem a que feu les màximes que vulgueu. Si em permets, David, una cosa que no he dit abans és que hi ha dos components més de l'equip, la Ingrid sí. i el Jaume. Bé, que li podeu fer les preguntes amb ells. Gràcies, Ingrid i Jaume, també per donar suport i estar aquí amb l'equip, amb aquest equip magnífic que intentarem ara que seguim fent recerca i que seguim aprofundint en aquest estudi. Sí, se'n sent. Una qüestió que ha sortit era el tema de les classes dirigides, o les activitats dirigides i l'activitat autònoma de les internes. Una mica, sempre m'he trobat amb aquest paradigma que les internes sempre volen activitats dirigides i exemplaritzants, és a dir, amb el tècnic fent l'activitat que està dirigint. Això ens condiciona a focalitzar-nos només en una activitat de vegades reduïda. Nosaltres ens hem de plantejar què és millor, seguir dirigint activitats, seguint classes de spinning o de tonificació muscular o del que sigui, o afavorir l'autonomia de les internes perquè puguin anar lliurement a més franges, a més hores, a l'activitat física que elles vulguin fer. Això és una cosa que us plantejo a vosaltres. Bueno, l'informe que nosaltres hem presentat fèiem com de relators del que ens han dit i ara, Oriol, el que ens demanes potser és una opinió nostra, no? Jo crec que el que hauríem de tendir, però això és una opinió personal meva, el que hauríem de tendir és que tothom fos el més autònom possible sempre, vull dir, a les escoles, als centres penitenciaris, on sigui,
Però sí que un salt qualitatiu massa brusc pot bloquejar una persona. És a dir, jo agafo una persona, la poso dintre d'una instal·lació i pot no saber què fer. Això què vol dir? Doncs probablement hauríem de fer tota una estratègia d'acompanyament que vagi de lo dirigit a lo de deixar de dirigir-les. No? Hem de poder donar elements, les hem de poder empoderar i les hi hem de donar possibilitats perquè puguin fer això. Probablement els homes tenen una trajectòria anterior que els hi permet, a vegades erròniament, això també ho hem equivocat, entren a la sala de musculació i fan coses a vegades aberrants, però perquè tenen aquell coneixement, perquè ho han vist o perquè se'n refien de qualsevol persona els hi ha dit alguna cosa. I potser la dona no té aquest bagatge anterior. I jo crec que aquí sí que vosaltres podríeu donar... La vostra feina és no només dirigir i seguiu-me, sinó donar les explicacions, els arguments, els acompanyaments perquè a poc a poc elles, de forma lliure, en el seu temps lliure, ho puguin anar incorporant. Però això, ja us dic, és una interpretació que jo em faig. De fet, i complementant la intervenció del company, algunes de les propostes que ja feu en alguns centres penitenciaris ja aneu en aquesta línia. És a dir, treballeu, i això podria ser una proposta de dir, anem a recollir les bones pràctiques que feu en cada un dels centres. No? Potser això, David, seria una altra línia a treballar. Sí, és que de fet hi ha moltes línies a treballar. No? I és per això que deia que ara el que cal és pair tota aquesta informació sí. I veure amb l'estructura que estem, amb el context que estem, que és el més, diguem-ne, fàcilment assolible. No? Sí, i dins aquestes línies de bones sí. pràctiques, en algun dels centres ja feu aquest acompanyament. És a dir, comenceu a treballar en activitats dirigides i en moments puntuals durant l'any aneu fent propostes aquí on siguin elles les que dinamitzin. És a dir, ai, a mi m'agradaria fer sevillanes, fer dansa de ventre, fer... Doncs, val, et veus capaç, tu, de dinamitzar això? Anem a donar-li unes pautes, una guia, perquè siguin capaces de liderar aquella activitat. Clar, no seran capaces, segurament, de liderar o d'organitzar tot un any de sevillanes. No, pot ser és que no, tampoc tenen el coneixement per fer-ho, però sí que poden liderar activitats puntuals i dies concrets, més de lleure, doncs, s'hi organitzar. Llavors, jo crec que ja ho esteu fent en alguns centres, però hi ha d'haver una pauta de dir, bueno, anem a donar eines per seguir amb pràctiques més dirigides i en moments puntuals donar-los aquesta transferència de que siguin autònomes. Per tant, no és ni una cosa ni l'altra, sinó ha de ser tot un continu. Si em permeteu, també, potser és la meva part femenina, però jo quan faig pràctica d'activitat físico-esportiva també prefereixo ser dirigit. És a dir, jo puc tenir més coneixement, a lo millor, que una part de la població, però quan faig activitat física m'agrada estar dirigit. Llevar-me jo sol, per anar jo sol a una instal·lació esportiva i fer el que jo cregui em costa molt més. Per tant, aquesta realitat segurament no és exclusiva de la dona i tampoc l'objectiu és que elles practiquin soles. Vull dir que elles es puguin adherir a l'activitat físico-esportiva i les que necessitin o vulguin fer-ho soles, doncs que tinguin les eines per fer-ho, però si la seva preferència és que hi hagi una activitat dirigida, que també la poguessin trobar. Ara? Sí. Primer de tot, donar-vos les gràcies. Com a tècnica de centre de dones, per mi és informació i és... ajudar a millorar, i sé que això costa molt. A més, veu agafar, si us heu fixat amb les dades, just abans de la pandèmia, suposo que haguéssim pogut encara profunditzar molt més. Pel que deia l'Oriol, a mi em passa, no?, amb aquesta... que volen que hi siguis, que volen que facis amb elles. He de dir que la pandèmia ens ha ajudat a deixar-les anar, perquè com que nosaltres no podíem entrar tant, també s'han hagut de... no els hi passàvem informació i això ens ha ajudat. És una cosa bona que en trec jo de la pandèmia. Jo el que us voldria preguntar és, no sé si heu fet una investigació també a nivell institucional, no? que pel tema no, del que dèiem, de que l'activitat no està considerada com una escola, com un programa amb un educador, jo m'he trobat en situacions de dir, bueno, però és que aquesta és interna, me l'has col·locat a l'activitat,
3 dies perquè és toxicòmana i ha de venir i creus que és important per ella, però la meva activitat no val tant com el programa de toxicomania. Per mi, no sé si heu parlat amb algú responsable institucional o que dirigeix els programes o alguna cosa així, us han donat alguna informació. No sé si el Jaume vol afegir. Hola, bon dia a tothom. Mariona, jo crec que poses el dit a la nafra, no? Jo crec que aquest estudi o aquesta primera posada en escena de focalitzar l'atenció de la situació de la dona en els centres penitenciaris de Catalunya evidencia, no?, que hi ha molta feina per fer, no? Aleshores, en concret o en relació a la teva proposta, jo crec que després de totes les dades, de les xerrades, dels focus, de les entrevistes, etc., a mi sí que crec que, concretant en responent a tu, en el tractament, no?, individual, no?, de cadascuna de les internes, és evident que ha de tenir un pes el tècnic esportiu. Han d'estar les juntes de tractament i no poden ser uns monitorets esportius. Aleshores, aquesta consideració, llàstima que la consellera s'hagi anat, però jo crec que seria la primera cosa a tenir en compte, no? Crec que hem de tenir el mateix pes que tenen els psicòlegs, els educadors, etcètera, etcètera, no? I aleshores, quan això sigui així, doncs segurament la situació serà força diferent, no? I, bueno, en aquest sentit, doncs és evident, hi ha una nova construcció, o es parla d'aquesta nova construcció, no?, la zona franca, doncs espero que en aquest espai no es repeteixin, no?, segons quins estereotips que posava en evidència la Mariona, no? I coses, no sé, que fan pensar, no? Recordo una entrevista amb l'Helena Martín, de referent de gènere, no?, que parlava de la situació de per què no acudien les internes a la piscina, no? I aleshores, bueno, el primer que van detectar és que no hi anaven perquè no tenien interès, no? I quan això es revisa més, doncs no hi anaven perquè la paret de la piscina era de vidre, no?, i al costat estaven, no?, els interns contemplant com les internes, no?, estaven a la piscina, i això feia que no hi anessin. Això es va canviar els horaris i això va fer que internes anessin, no?, a fer activitat aquàtica, no? Ja veieu quina cosa més absurda, però probablement ens faltava aquesta mirada de gènere al darrere de tot això, no? Sí, sí. Massa debat, potser. Però referent a això que diu del gènere, també volia parlar de la vida que porten elles abans d'entrar, no? Que us han dit que sí que fan esport abans, però una altra línia d'estudi seria quin és el seu passat anterior just abans d'entrar, els complexes que tenen, i això ho lligo amb l'activitat dirigida. Són moltes dones que han patit molta violència, que s'han sentit molt inferiors a la resta, i llavors venen allà i et demanen, és com aquesta guia, no? Digue'm què he de fer perquè és que el que faré ho faré malament. I això seria una altra línia d'estudi, que per això també, Oriol, crec que necessiten aquest. Això és la meva experiència laboral. No, i en els resultats, que no us ho hem pogut presentar tot, però en els resultats també surt aquesta línia que tu apuntes, tant des del punt de vista de les tècniques o tècnics esportius com des de la veu de les pròpies internes. Aquest no saber és de la seva inseguretat, que els hi ve de què han patit previ a l'entrada, tot el seu procés del vincle que els ha generat entrar dins un centre penitenciari. No? Aquestes obligacions familiars, aquests rols de gènere que han patit a dins casa, doncs es fa que quedin anul·lades en segons quins termes, no? Si ho podem dir així de senzill. Una cosa que també hem anat confirmant sempre i a través de les diferents activitats que hem fet en els centres penitenciaris és l'alt nivell de satisfacció que tenen les internes quan participen de determinats programes, com això les empodera, com això pot facilitar la seva autoestima si se'n fa un tractament adequat d'aquestes activitats. I, per tant, fer una proposta ajustada i adaptada a les dones és un element que podria ser més prioritari del que és. I en una reunió que fèiem justament amb tot l'equip aquesta setmana posàvem de rellevància això. Millorar la proposta d'activitats és una cosa que podem fer,
però segurament hi ha molts més elements al voltant d'aquesta pràctica esportiva, de la consideració d'aquest programa, de la consideració dels interns, és a dir, algo que afecta més a l'estructura o al propi sistema i al propi disseny, no només a l'activitat, no? Perquè podem canviar l'activitat, però si només canviem l'activitat i en lloc de fer vòlei fem zumba, a lo millor això té unes conseqüències, però unes conseqüències limitades. I per tant, això que dèiem, hauríem de tocar més coses. Tenim temps encara per alguna intervenció més? Allà. Se'm sent? Sí. Parlant d'aquesta diversitat d'activitats, d'aquest omplir el ventall, no sé si en l'estudi ho heu pogut concretar amb activitats concretes, no? Que estic d'acord, no?, que una mica a vegades els tècnics, no?, pues, com nombrant el senyor Umbral, el Leven i va parlar de mi libro, no?, doncs tenim el nostre bagatge a nivell esportiu, la nostra formació, i creiem, ostres, doncs crec que encaixarà aquesta activitat i potser no donem veu, no?, a les nostres internes i als nostres interns. I en l'estudi no heu comentat aquesta queixa, no?, o aquesta crítica constructiva que hi havia a omplir el ventall, que hi haguessin més activitats, més diversitat. No sé si en l'estudi heu pogut aprofundir en activitats concretes, perquè molts cops ens quedem en això, no? S'han de fer diferents activitats, però no ho concretem en oferta esportiva concreta. No sé si vosaltres, en aquest feedback que heu tingut amb les internes o amb la visió aquesta global que heu tingut, ho heu pogut concretar una mica més amb activitats més concretes. Sí, de fet, en una de les preguntes els demanaven què els agradaria concretament fer i quines són les activitats que elles proposarien per fer. Dins d'aquestes activitats dirigides entraria tot el tema de gimnàstiques suaus, tant ioga, pilates, també entraria tot el tema d'aeròbics, steps, tonificacions, zumbas, llavors es podries entrar dins activitats més de dansa, ball de saló. Tot el tema de caminar, i després també te proposen molt que puguin sortir d'allà dins, no? Això segurament no us estic explicant res nou perquè ho heu escoltat en primera persona, no? Aquesta necessitat de sortir i anar a fer una volta, ni que sigui pel costat del centre penitenciari per caminar. Bueno, aquí hi ha dues coses, una és sortir del propi recinte i l'altra és perquè els agrada caminar, fer voltes durant el confinament, no sé si ho vareu fer vosaltres, però fer voltes dins del propi pis doncs acaba sent bastant avorrit, no? Doncs és una mica el mateix, si ho podem comparar. Per tant, el caminar és una activitat que prèvia a l'entrada al centre penitenciari moltes de les dones feien i, de fet, és una de les pràctiques esportives o d'activitat física que fan moltes de les dones de la població en general, és sortir a caminar i és la seva pròpia pràctica esportiva. Per tant, aquesta activitat, poder-la introduir dins el centre penitenciari, doncs seria una de les propostes a realitzar i trobar una manera per fer-ho. Entenem que fer una proposta així comporta molts passos a fer, perquè no podem sortir així com així, però bueno, seria un element a estudiar. No? I llavors ens entraria tot el tema de... Si volem saber quines activitats hi ha, podem veure, perquè són iguales, els estudis d'hàbits esportius de la població en general, d'homes i de dones, i veurem que encaixen. Els gustos i les preferències encaixen perfectament i l'Observatori Català de l'Esport ho té publicat, quines són les dades que els hi agrada més a les dones i als homes. Això potser també posa de manifest, i ara molts em coneixeu i sabeu que no sóc sospitós de res, ens fa analitzar les pròpies limitacions. És a dir, què fem? Doncs fem el que sabem fer i no fem el que no sabem fer. I potser el que ens reclamen són coses que, ostres, se'ns escapen una mica. Vull dir, jo, com us deia, i no perquè sigui un ballarí, treballo a l'Institut del Teatre. Llavors, el que pot aportar persones de l'Institut del Teatre són coses que potser els tècnics, que jo m'hi considero, amb aquest perfil, no sé fer. És a dir, jo si a mi em demanen de fer dansa, doncs jo no ho faria, perquè no tinc aquest coneixement. Però aleshores hauríem de buscar quins recursos o quines possibilitats o quins nous perfils haurien d'entrar als centres també per donar resposta a una part que potser no s'està donant resposta i ara no la tenim. Ja us dic, sense que això sigui una crítica al que hi ha. De dir, bueno, si volem fer aquesta mirada i si volem analitzar
la situació en la que es troba la dona ens expressa coses com aquestes. Ja està. I jo crec que una de les coses bones que tenim és bueno, que tenim ganes d'analitzar-ho, tenim ganes d'estudiar-ho, tenim ganes d'entendre-ho i hem de seguir-hi. I després ha d'haver-hi com una voluntat política també de dir, bueno, doncs anem a intentar-ho fer. I això també ens ho podem dir aquí, no? I ho podem dir nosaltres més que algunes altres persones. I el que s'està fent a Catalunya segurament està molt per sobre del que s'estan fent a altres presons de l'estat espanyol o d'arreu. I, per tant, això també s'ha de posar en valor. Molt bé. No, gràcies. No sé si estem fora de temps. Podríem fer un últim... És que a mi em passa que quan estic aquí a la taula doncs soc molt escrupulós amb els timings. Quan estic allà no vull que s'acabi, sobretot quan hi ha aquest clima, no? I no m'agradaria deixar el company que porta temps intentant demanar una última intervenció allà, si us plau, a l'extrem. Això sí, et demanaria, Dani, un esforç de síntesi, que jo sé que tu ets molt sintètic, però avui encara més, perquè tothom té ganes de fer un cafetó i potser entrar en calor. Gràcies. David. Bueno, volia fer una reflexió que no sé si acabarà en una pregunta, però és una reflexió personal, la qual ja he estat comentant amb alguns companys ahir i me venia al cap, no? També per el títol de la jornada, no? Jo crec que n'hi ha una motivació, però no m'agrada molt la paraula, jo soc molt inductiu. Hi ha una motivació que no és quantitativa, no puc donar una xifra, un percentatge, però és una motivació qualitativa que és molt significativa i que hem recollit en alguna investigació que porta les dones a fer esport a la presó. I és una microresistència. I és una microresistència contra la institució. I vull remarcar el contra, no? És a dir, l'activitat física i moltes altres conductes que passen als poliesportius i també a altres llocs de la presó, ajuda als interns, i en aquest cas a les internes, a seguir seguint persones malgrat la institució. Ho dic perquè jo no vull donar la sensació de que vaig a menysprear el que es fa. I penso que es fan moltes coses. Ja vos he de dir que la situació de les persones catalanes és envejable. I sobretot en l'àrea d'activitat física i esport, no n'hi ha res que s'assembli en l'estat espanyol. És a dir, 30 tècnics esportius titulats, el nivell d'activitats, aquestes jornades és una prova, no n'hi ha res en l'estat espanyol que s'hi pugui assemblar. Però és de veres que no podem oblidar que estem parlant de la presó. I això les preses no ho obliden. Per molt que una activitat física siga molt divertida i acabe l'activitat i una presa diga m'he evadido durante 2 hores, no me acordava que estava dentro de prisió, només surt per la porta està esperant el seu nòvio protector per a dir-li qualsevol cosa, inclús negociar amb ella de moltes formes que es podeu imaginar, o li ve una causa o una denegació d'un permís. Aleshores, la presó és la presó. Ja sé que moltes coses les que fan, el que fan és ajudar al benestar, és un pas important per a la reinserció, no se pot reinsertar una persona que és drogadicta o que no vol o que està depressiva, i tot això ajuda, però no oblidar que les dones preses fan esport en la presó. I aleshores, moltes vegades pensem que estem fent coses i que els participants li estan donant el mateix significat que nosaltres, i no és cert. A mi m'ha cridat molt l'atenció que en la pregunta de per què els motiva a fer esport, la categoria que agrupa més respostes és la d'altres respostes. Vull dir, ahir n'hi ha molt que furgar, no? És a dir, altres respostes, doncs, home, qualsevol persona que passi unes hores en la presó, no cal estar anys i anys, per això els tècnics esportius ho saben molt bé, n'hi ha de tot. I el poliesportiu és un mercat. I passen coses que són contràries a la salut i a la pràctica esportiva. A mi em costa molt creure que un 80% de les dones que han acabat en la presó feren una pràctica regular d'activitat física a fora. Em costa moltíssim. O sigui, jo no m'ho acabo de creure. Perquè fer una pràctica regular d'activitat física, ostres, és un indicador de salut molt elevat. I les dones que acaben en la presó
ostres, venen d'una classe social que jo no sé si tenen temps ni ganes ni saben que caminar és bo per a la salut, no? Ho dic també perquè hem de jugar amb aquestes coses i ja acabé, David. I hem d'entendre que moltes vegades el significat que li donen les preses a el que li estem proposant no és el que pensem. I moltes vegades investigacions de caire quantitatiu que se queda prou en la superfície ens dona una idea massa idíl·lica del que passa en una presó. I moltes vegades no coincideix les respostes que ens donen en el que passa realment en una presó. I com veieu, no acaba ninguna pregunta, és una reflexió personal, però crec que s'hauria de tenir en compte. Gràcies. Jo crec que compartim aquesta reflexió, i per tant també jo aportaré una reflexió. Una cosa és el que passa dintre i segurament la interpretació només ho pot viure cada persona que està dintre i amb la situació que es troba i els arguments, i per això nosaltres hem fet una part d'un estudi qualitatiu per intentar entendre una miqueta més el que et diuen. Però sí que és veritat que això no t'assegura que quan surtin continuïn. Val? El que passa aquí és l'alternativa. O no ho intentem, o ho intentem. Què estem fent? Jo crec que estem intentant que vegin o que trobin qui no ho hagi fet mai en l'activitat física o esportiva una possibilitat que els resulti important per les raons que cadascú la vulgui fer, però després... Per això dèiem que una cosa és canviar les activitats que ara fem. No estem parlant de en lloc de fer bola i fer zumba, sinó ara parlàvem de canviar coses que passen a dintre, però potser també hauríem de canviar coses que passen a fora. És a dir, una persona quan surt... O sigui, ara tu m'has... Jo m'he acostumat a fer activitat física aquí dintre, d'acord? I ara surto i on vaig? On la faig? Amb qui la faig? Llavors, aquest acompanyament també és important. I segurament ja hi ha organitzacions que ho fan, però si això es considerés important, potser s'hauria de donar més força, s'hauria de donar més coneixement. Jo estic vinculat a alguna i sé quina mena de treball fan. Clar, la persona que surt, i vosaltres en sabeu molt més que jo, però jo n'he après de vosaltres. No? Jo quan surto de la presó, la ronda de dalt no hi era. O sigui, la ronda de dalt no hi era i aleshores jo estic perdut, absolutament perdut, i necessito algú també que m'acompanyi. I les dones segurament també necessitaran algú que les acompanyi. És garantia això de que... No, tampoc. Però bueno, no sé, jo també tota la vida he treballat en una escola i a l'escola, amb els nens de l'escola, intentes, i amb els fills, intentes fer coses que no et garanteixen que allò passi, però consideres que és la teva obligació com a sistema, com a professional, i bueno, no ho sé, això ja et dic, és una altra reflexió que probablement intercanviem. Jo portaria en la línia que deies, Dani, és veritat que aquestes altres raons del qüestionari després surten en la part qualitativa que els hi preguntem, no? I et diuen, no, a mi m'agrada l'activitat, que hi ha activitats físiques mixtes, no? És aquest, bueno, i els tècnics i tècniques ho dèieu, quan hi ha una activitat que és en contacte amb els homes, té èxit. Tant no té èxit per la pròpia activitat, sinó té èxit perquè veuran altra gent fora del mòdul que sempre veuen. Per tant, aquest punt ja funciona per si sol, no? Llavors, fem que l'activitat que els hi posem a les mans, tot i que sigui mixta, sigui algo vinculat amb aquells aspectes, amb aquell component educatiu. I l'Enric treia sobre la taula el component educatiu, el dels centres educatius. Bueno, fem que l'activitat física i l'esport tingui aquest component educatiu. No és fer esport, per tenir un hàbit saludable. L'hàbit saludable s'ha d'adquirir i té uns components i l'esport també té uns valors, que a vegades sempre parlem de l'esport amb els valors, sí, però els valors no venen per si sols, sinó que els hem de treballar i els hem d'imposar. Per tant, l'activitat física ha d'anar acompanyada d'aquestes competències que exigim o hauríem de provocar amb les pròpies internes. I, per tant, el fet que en algun moment alguna d'elles se plantegi descobrir aquell esport i dir «esto me lo voy a llevar para afuera cuando salga», també ens denota que antes no havia fet activitat física, descobreix l'esport dins del centre penitenciari i se planteja treure'l fora.
de seguir-lo practicant. Bueno, de que se'l plantegi, a que ho acabi de fent, hi torna a haver una gran passa. Però sí que ja hem obert una porta de dir, bueno, a mi m'agradava fer això, potser algun dia me tornarà a despertar quan sigui fora. No? Per tant, això és el que comença a ser un element competencial, de valors, educatiu, i que farà que aquella persona doncs, se desenvolupi en tot el seu integral. No? Molt bé. Ara sí, penso que hem de donar per finalitzada aquesta intervenció de la Padrona i de l'Enric, als quals reitero un altre cop el meu agraïment per la seva presentació i participació a la jornada d'avui, i a tots vosaltres, lògicament, per la vostra atenció i participació, tal com s'ha vist amb el nivell de les intervencions. Ara tenim uns 25 minuts, mitja hora de pausa, aproximadament. Us tenim a tots fitxats, per tant, esperem que tothom vingui cap aquí, que no hi hagi cap deserció, i ens veiem a la tornada. Moltes gràcies.